és un acord històric. Històric per excepcional que és, perquè no s'havia produït fins avui que els agents socials tinguessin aquest protagonisme en l'elaboració d'una proposta de pressupost de la Generalitat de Catalunya i que pogués haver-hi un acord en aquests continguts, amb aquesta profunditat. L'acord d'avui és un acord important, transcendent i que obre camí. Fins ara havíem tingut altres anys reunions de pressupostos on el govern de la Generalitat, normalment era en l'àmbit de la Conselleria d'Economia o Vicepresidència, ens explicaven el contingut dels pressupostos. Algun cop havia estat abans de l'aprovació dels pressupostos, de la presentació, algun cop després se'ns explicava les partides generals, nosaltres opinàvem i aquí s'acabava tot. No? Per tant, aquest cop l'avenç ha estat important. Important quan se'ns explica la situació, quan traslladem en una reunió doncs, que hi ha amb les dues organitzacions sindicals en el govern, la necessitat d'aprofundir, de fer propostes i una mica s'engega tota aquesta dinàmica per primer cop s'ha fet, de poder negociar una part dels pressupostos. Nosaltres aquí no estem negociant el conjunt dels pressupostos, sinó aspectes que considerem en el moment polític, social i econòmic que estem en aquests moments importants o capdals. Es podria fer com fan d'altres organitzacions, però les organitzacions sindicals tenim molt clar que nosaltres sempre entre el tot i el res escollim el camí gradual cap al tot. S'ha fet un pas molt important amb l'indicador de la renda de suficiència a Catalunya, però no és el final, és l'inici. S'ha fet un pas important en polítiques d'ocupació, s'ha fet un pas important en formació professional, s'ha fet un pas important en política industrial, s'ha fet un pas important també en sanitat, però això no és el final, això és l'inici. Ara s'ha de desenvolupar, s'ha d'aprovar evidentment el pressupost, però cal continuar el diàleg i la negociació. És de maduresa democràtica arribar a un acord de pressupostos i per això nosaltres hem arribat en aquests aspectes. Haguéssim pogut tindre motius per no arribar a aquest acord. Per exemple, si situem el debat de la fiscalitat, molt important, perquè al final és quan més ingressos tenim, més estat del benestar podrem tenir. També haguéssim pogut dir no és suficient l'increment de l'IRSC, volem un increment més important de la renda garantida de ciutadania. Podíem tindre molts elements per no arribar a l'acord, però jo crec que el missatge que s'ha de donar a la gent, especialment aquella gent que està en una situació econòmica de més dificultats i en el conjunt de l'economia, és la responsabilitat i la maduresa democràtica del diàleg i la negociació. Per tant, avui és un dia important pel diàleg i en concret pel diàleg social. Esperem que el diàleg continuï, que continuï amb el diàleg polític i doncs, que abans de final l'any puguin arribar doncs, a un acord de pressupostos i poder avançar, perquè cada mes que no es presentin els pressupostos a partir de l'1 de gener és un mes en què la gent tindrà menys drets socials. I per tant jo crec que la responsabilitat fa que posin més ritme a la negociació les dues parts, no va d'una part, va de govern i va de grups parlamentaris. L'aritmètica hi és perquè hi hagi un acord, per tant, doncs demanar al conjunt de forces polítiques que deixin la calculadora electoral en un costat i que exerceixin doncs, la maduresa i la responsabilitat democràtica, perquè en aquests moments, davant de la crisi energètica especialment que tenim i de la inflació, necessitem polítiques de reactivació econòmica per aquells sectors i aquelles empreses que estan patint més aquesta situació i sobretot necessitem despesa social per poder reforçar l'estat del benestar.